dia a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta jornada organitzada per dues ONGs sanitàries, Medicus Mundi Catalunya i Farmacèutics Mundi. En dues organitzacions estem ja quasi 20 anys treballant sobretot en programes de sensibilització, educació per desenvolupament a Catalunya, programes que normalment sortin així i després es traslladen a tot l'Estat, on les organitzacions tenim presència. La jornada d'avui és una part de les activitats que s'estan fent. Des de fa 2 anys, el programa d'aquesta jornada correspon a una de les activitats d'un projecte que hem anomenat Dret a la Salut a Àfrica. Va començar l'any 2001 i durarà fins l'any que ve. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a les dues organitzacions que han fet possible aquest projecte, que han estat l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i l'Ajuntament de Barcelona, que ens ha finançat tota la campanya i que normalment està molt vinculat a aquests projectes a l'Àfrica que fem les dues organitzacions. El programa d'avui ha tingut 2 petits canvis que volia comentar-vos inicialment, i és que tras la presentació d'aquesta primera ponència del professor Artur Colom, hi ha una taula rodona que havia començat amb la intervenció de la senyora Berta Mendiguren, que malauradament ha tingut un problema important de salut i no ha pogut acompanyar-nos. De tota manera, ha tingut l'amabilitat de proporcionar-nos tota la informació, la seva presentació, que la farà el senyor Albert Roca. La segona taula rodona també ha fallat per raons personals molt d'última hora la senyora Maria Dolors Ochoa. La resta de ponents hi són presents i com és un programa una mica dens i molt interessant, jo crec que podrem solventar-ho amb més participació per la part vostra. De fet, el que ens agradaria és que no siguéssiu exclusivament oients, sinó que participeu en els debats i ens feu sentir la vostra opinió o les vostres preocupacions. Aquesta jornada s'està gravant i tota la informació que es presenti tindreu obtenir-la a la pàgina web de la campanya, dretalasalutafrica.org, i podeu demanar-les si necessiteu alguna informació addicional a tot l'equip que l'està desenvolupant de Medicus o de Farmamundi. Molt breument, perquè crec que molts de vosaltres ja la coneixeu, però una mica què pretén aquesta campanya. Dret a la Salut a Àfrica és una campanya que pretendeix abordar els problemes que estan entorn a la situació de l'Àfrica i les diferents visions que s'han donat sobre la situació política, econòmica i sobretot social, i concretament en el nostre cas analitzem el problema de la salut, que té uns condicionaments molt greus sobre la situació del futur desenvolupament d'aquest país. Volem, com a ONGs de desenvolupament, provocar debat i fer pressió també envers les administracions polítiques de cara a contribuir a que les polítiques de cooperació, tant a nivell estatal o internacional i europeu, siguin diferents, i pensem que és molt important, sobretot ara, en aquest moment de crisi, que sembla que són les primeres polítiques que es poden veure en perill. Ens adrecem, per tant, a tot el col·lectiu interessat per la cooperació, des de les entitats socials o de desenvolupament, el públic en general. Sobretot, ens agradaria molt arribar als professionals de la salut i als estudiants de ciències de la salut o ciències socials i a personal d'altres ONGs, perquè crec que un debat entre nosaltres a l'hora de fer més coherència de polítiques i lluitar per aquesta coherència de polítiques és molt important. La campanya ha tingut moltes activitats, tot el que està aquí recollit més o menys, s'han fet concursos de participació de projectes de joves, debats universitaris, performance o interpretacions de teatre a escoles o a llocs públics. Al mes de març organitzarem un festival, una espècie de mostra de cinema i de documentals aquí a Barcelona i jornades de debats en tots els llocs de Catalunya on ens demanen que participem. Finalment, la campanya el que vol és explicar, però també provocar un compromís social i compromís polític per no fer decaure aquest impuls que s'han donat els últims anys a les polítiques de cooperació. No volem que la crisi les faci perillar. I volem que la ciutadania, que no siguin només les ONGs les que demanem
i participem, sinó que la ciutadania s'impliqui i demane i exigeixi. I reivindicar sobretot una rendició mútua de comptes. Els resultats són els que fan que la gent cregui o no en un projecte o s'animi pel que està fent. En això nosaltres, les ONGs, ens comprometem a rendir comptes, però volem també que ho faci tota la gent que està implicada en que aquesta política de cooperació continuï. I per últim, el que volem com a ONG és fer de portaveus de la veu ciutadana, de la veu de vosaltres. No volem ser protagonistes de res, més que fer una crida a la societat civil perquè intervingui. La nostra legitimitat la dona la gent que ens segueix. I el que volem, concretament en el cas d'aquestes dues ONGs sanitàries, és aprofundir en els problemes de salut dels pobles que de vegades són fan paralitzar altres polítiques, impedeixen el desenvolupament dels pobles. Com us he dit, la campanya, tota la informació la teniu a la web, que és interessant i volem que estigui viva, si voleu participar en blog també. Finalment, el que vull que és presentar, aquí tinc al meu costat, que és el que ens ha de posar en situació d'aquí un moment. El doctor Artur Colom és doctor en Economia, investigador de tesis doctorals i director de tesis doctorals i postdoctorals. És professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona. Treballa en Economia Aplicada, Economia Mundial i de Cooperació. Com us he dit, és docent de graus i màsters i també ha treballat al terreny, em sembla que a Mauritània, Senegal i Txad, els últims anys. Com a investigador és membre del grup d'estudi de societats africanes a la Universitat de Barcelona i del grup d'estudis africans de la Universitat Autònoma de Madrid.